Sabies que Haribo, el rei mundial de les llaminadures, va començar en una petita bugaderia? L'any 1920, Hans Riegel, el gran de 3 germans, va fundar l'empresa a la ciutat de Bonn. Però d'on ve el nom de Haribo? Doncs és una combinació de les primeres lletres del seu nom, el seu cognom i la ciutat natal. I aquí ve una altra curiositat, la seva dona va ser la seva primera empleada. El producte que va posar Haribo al mapa van ser els icònics ossets de goma, inspirats en els ossets ballarins dels circs. En aquella Alemanya de l'època es van convertir en tot un èxit i avui dia es consumeixen milers de milions d'ossets cada any arreu del món. Però aquí hi ha un detall interessant. Haribo adapta el seu sabor segons cada país. A Alemanya, els ossets tenen gustos més intensos, mentre que als Estats Units són més dolços. La segona clau de l'èxit de Haribo van ser les llaminadures de regalèssia, que també es van fer molt populars. Perquè et facis una idea, als anys 40 ja tenien més de 400 treballadors, consolidant-se com un dels grans noms del sector. Avui dia Haribo és sinònim de diversió i dolços, portant somriures a petits i a grans des de fa més de 100 anys. Us ha agradat? Doncs segueix-me per més curiositats i no oblidis apuntar-te al repte Economitza't.